ser bastant útil en aquest poble. Albert Cuesta va afirmar que actualment els aparells electrònics es fabriquen perquè no durin i això obliga que els consumidors en comprin. Va assegurar que cada cop més fem un mal ús del consum i la societat tendeix a canviar els vells dispositius per un de nou. Aquest fet ve reflectit a la llei de Moore, que explica que al llarg dels anys les prestacions d'un aparell pugen, a la vegada que el preu baixa. Les empreses electròniques mantenen els preus i varien les prestacions, fent que el consumidor compri sense cap necessitat. Cuesta va assegurar que cada mes a Espanya es canvien de mòbil més de 500.000 de persones. Les companyies de telèfon mòbil afirmen que venen telèfons que costen més que el que guanya una família al mes. Va afirmar que cada cop més la societat estarà pendent i dependrà de l'aparell que porti a la butxaca. Jo crec que en determinats casos la tecnologia està fomentant l'individualisme, però això són casos aïllats. En general, jo crec que la tecnologia també està afavorint la socialització. El que passa és que en molts casos aquesta socialització és més superficial, però que tu pots arribar a mantenir contacte amb molta, gràcies a la tecnologia, amb molta més gent de la que tenies fins ara. També va assegurar que el mercat de l'electrònica té un gran impacte sobre el medi ambient, ja que genera l'any 50 milions de tones de residus electrònics. Aquestes comunitats que existeixen i la veritat és que aquí i cada cop són més